Només es recullen 3 de cada 10 ampolles de plàstic, molt lluny del que assegura Ecoembes, el representant de la indústria de les marques de begudes. És la conclusió d'un estudi d'una auditoria internacional encarregat per organitzacions ecologistes que assegura que s'està incomplint la llei de residus. Les entitats acusen la indústria de manipular des de fa anys els resultats del reciclatge a Espanya i de posar traves perquè s'implanti la reutilització d'envasos. Ecoembes lo que está haciendo es retrasar e impedir incluso que se pongan en funcionamiento sistemas que son mucho más eficientes para recuperar envases. Porque la cifra que nos da Ecoembes de más del 70% de recuperación de botellas es falso. Estamos apenas en el 36%. Si fuera verdad que fuera el 70%, la ley permitiría seguir con el sistema que tenemos actualmente. Pero es que el sistema que está actualmente no funciona. Asseguren que l'actual recollida d'envasos només beneficia la indústria. Reclamen al Ministeri de Transició Ecològica transparència en les dades i que el 2026 s'introdueixi el retorn de llaunes, ampolles i brics a les botigues. Amb la implantació del contenidor groc, les empreses el que van fer és externalitzar la seva responsabilitat de recollida i especialment econòmicament. El que han fet és que tot el que no vagi al contenidor groc ho estan assumint actualment els nostres ajuntaments. En canvi, amb un sistema de retorn, aquestes empreses, aquests distribuïdors, han de responsabilitzar-se del 100% dels envasos que es posen en el mercat. El retorn dels envasos funciona amb èxit en més de 50 regions de tot el món i aconsegueix la reutilització i el reciclatge del 90% dels envasos.